Este dijous els núvols seran els protagonistes del cel valencià. Un nou front serà responsable d'estos núvols que es notaran sobretot a la vesprada. En l'inici de la jornada i fins al migdia es caracteritzarà per la presència del sol. El vent de ponent continuarà bufant en la Comunitat Valenciana, fent que les màximes en esta jornada es mantinguen sense canvis respecte a les anteriors jornades. Podrien arribar a valors per damunt dels 20 graus a diferents punts del litoral de la província de València. Per al divendres s'espera una jornada prou similar. Hi haurà predomini de cel poc nuvolós. Les temperatures en esta jornada experimentaran un lleuger ascens. Dissabte de nou jornada molt estable amb el sol com a protagonista i també un augment de les temperatures, una tendència que es mantindrà també per al segon dia del cap de setmana.